Barcelona s'està convertint en un referent a tot el món pel seu model de transformació urbana als barris, per la seva manera d'apostar per la mobilitat sostenible i contra la contaminació, amb més espais verds que volen fer més amable i saludable la ciutat. També ho és per la lluita per regular la massificació turística i per com es planta cara a la voracitat dels fons voltor davant les necessitats d'habitatge que tenen els veïns i veïnes de Barcelona. Tot i el reconeixement internacional, hi ha veus crítiques que contraposen aquest model a altres maneres d'entendre Barcelona. Sobre el model de ciutat, parlem al quilòmetre zero de la futura, amb la Mireia Piqueras, impulsora d'un dels moviments veïnals més atrevits dels últims anys, el Bicibús a Eixample, i també comptem amb la Galapín, veu crítica i reflexiva sobre tot el que passa a Barcelona i que ens aportarà la seva experiència com a activista de carrer i també com a regidora en el passat Ajuntament. Hola, bona tarda. Benvinguts i benvingudes a aquesta nova edició del quilòmetre zero a la futura. Avui dedicarem minuts a parlar de la ciutat de Barcelona, de la seva transformació urbana, de la seva manera d'anar fent camí cap a un futur que és compartit amb altres ciutats del nostre entorn i també amb altres capitals de l'Estat i del món. Tindrem una conversa amb la Galapín, activista veïnal i amb experiència també com a regidora de districtes i participació ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona entre 2015 i 2019. Gala, bona tarda i gràcies per acceptar la invitació. Gràcies a vosaltres, bona tarda. I també saludem a la Mireia Piqueras, activista de la bici, veïna del barri de Sant Antoni. Molt bona tarda, Mireia, benvinguda. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Doncs comencem, si us sembla, per blocs temàtics. Això no aspira a ser un debat electoral, que ara està molt de moda, però d'aquesta manera podríem anar organitzant una mica la conversa. Deixarem sobre la taula determinades realitats, aspectes d'aquesta transformació urbana de la ciutat de Barcelona que ajuden una mica a definir l'estat actual de la ciutat i el recorregut des dels últims anys. Comencem per la mobilitat i, si us sembla, podem parlar de les superilles, que és el tema estrella, parlant de la mobilitat a Barcelona. Les superilles van avançant. A escala internacional, com escoltàvem a la presentació, cada vegada es mira més aquest model de Barcelona. Es parla d'un model que s'està adaptant als carrers de Quito, de Buenos Aires, de Viena, de Berlín, de Los Angeles, entre moltes altres ciutats del món. I aquí la veritat és que hi ha molta gent a favor, també hi ha veus crítiques. A algunes persones no els agrada aquesta manera i veuen efectes negatius en tot aquest procés de pacificació dels carrers de la ciutat. Com ho veieu cadascuna de vosaltres des de la perspectiva activista, però també com a veïnes de la ciutat de Barcelona? Qui vol començar? Gala? Jo diria que la superilla s'ha de mirar en un enfoc més global. O sigui, crec que ara mateix, avui en dia, no es pot fer polítiques públiques sense tenir present com frens de reptes o fins i tot amenaces o com li vulguem dir al segle XXI. Una és la pujada de l'extrema dreta, l'altra és tot allò que té a veure amb la transformació tecnològica i l'altra, i aquí és on s'emmarca, crec jo, la superilla, és com fem front a l'emergència climàtica. I crec que s'ha de mirar principalment des d'ahir, de com hem de fer les ciutats més habitables des d'una perspectiva més mediambiental. Ara bé, jo crec que, i això s'ha comentat en diferents llocs, és veritat que mediàticament, malauradament, tot el que passa a Barcelona, el que passa a Ciutat Vella o a l'Eixample, malgrat que estan fent superilles en altres llocs, i no hem d'oblidar tampoc que la superilla es fa en una ciutat que està dins del sistema capitalista com totes les altres. Llavors, aquesta crítica que se li fa a la superilla i que genera gentrificació i que això pot generar pujada de preus, jo crec que és aquest debat que hi ha molt en relació amb el tema de la gentrificació, sobre si s'ha de fer inversió pública i millorar la ciutat i l'espai públic o no, i crec que, jo soc molt partidària de fer inversió pública i el que has de fer són mesures pal·liatives per revertir la tendència que té el capital d'apujar els preus. I en aquest sentit, la llei de vivienda, que jo crec que es queda curta però ja apunta en aquesta direcció, el fet de
comprar habitatge en les zones on es facin superilles, crec que és una altra mesura. Crec que se'n podien fer d'altres, però per no enrotllar-me ho deixo ja apuntat, no? Com que la superilles té el gran repte de com evitar l'acceleració de processos que es donen en les ciutats que estan immerses en el capitalisme en relació amb l'habitatge, i crec que l'altre repte que té és és justament el de com fer perquè sigui un espai també no només que beneficia el comerç de proximitat, sinó que segurament que pugui donar cobertura a certa economia informal, i això és un debat més llarg que, si voleu, després entrem. Molt bé. Mireia, la teva opinió? Doncs, mira, jo trobo, personalment, crec que les superilles és una eina més que tenim per fer una acció transversal. I quan dic transversal em refereixo que no és només una ordenació de l'espai i de l'espai públic i que ens l'hem de tornar a distribuir. Ja no és una distribució del cotxe com a únic usuari de la calçada, sinó que les famílies volem estar al carrer, les bicis volem poder moure'ns amb tranquil·litat pel carrer, la gent gran necessita tornar a passejar, hi ha l'emergència climàtica. És a dir, les superilles ens ofereix una possibilitat d'actuar de manera transversal, no? El que sí que trobo és que l'execució que s'ha fet de les superilles és una mica quirúrgica, no? S'han anat a construir just en els llocs on sembla que no acaba de fer que no facin mal al cotxe, no? I s'ha de ser molt més valent a l'hora de construir les superilles a la ciutat. No és veritat que Barcelona es torni un poble, senzillament és que la gent que hi vivim tenim unes altres necessitats. Abans doncs es van deixar d'anar amb carros de cavalls perquè hi havia caques de cavalls per tot arreu i van començar a venir el cotxe. Doncs ara els cotxes ja no tenen tant de benefici i sí que ens estan contaminant, no? 90.000 cotxes cada dia per la Gran Via. Es mereixeria una superilla a la Gran Via, mereixeríem una superilla a Aragó, no només al carrer Consell de Cent, no? Beneficis, moltíssims. Per exemple, que els avis puguin passejar tranquil·lament pels carrers de l'Eixample, del Clot o de Sant Antoni, no? D'habilitats, em sembla que el concepte no li ha faltat una part pedagògica a l'hora d'instaurar-les i una part de control, i aleshores s'estan convertint una mica en vianants com a elements pacificadors, no?, de les superilles, i estem allà ja, no? Hi ha molts beneficis en moltes àrees, no només a nivell de contaminació, sinó també a nivell de teixit social, a nivell de gaudi de l'espai públic, etc. I hi ha algunes debilitats que és que no s'estan executant de la millor manera. Per tant, un amor-odio con les superilles, diria jo. Bueno, està bé. Jo puc enganxar? Perdó. Sí, i tant. Digues. No, en relació amb això que comentava la Mireia, no?, d'aquesta intervenció quirúrgica, necessitat de ser més valents, i justament, no?, en el fet de que la superilla s'ha agafat com una eina polèmica, no?, així com que, de fet, jo crec que si féssim una altra volta sin notícies de GURB, no?, i arribés l'extraterrestre a veure quines són les polèmiques. Ai, se'ns ha tallat la connexió amb la Gala. No sé si la podem recuperar. Se'ns ha quedat... Ara? Gala? Ens sents? Se'ns havia quedat congelada la teva imatge, Gala, i el so, no arribava. T'hem perdut. Ara no et sentim. Bueno, no sé si tècnicament podem recuperar la connexió amb la Gala. En tot cas, Mireia, justament quan tu parlaves, no?, que s'havia fet una actuació, segons la teva opinió, el teu criteri, quirúrgica en determinades zones de la ciutat, no sé si ara ja podem recuperar la Gala. Perdoneu, Ara sí. És que he fet un error, que és que no he aturat l'estrucada. No, això, estava dient, no?, que si GURB aterrés a Barcelona estigués tenint unes polèmiques, que diria que absurd, i jo crec que en aquest sentit, per això també crec que és bo, no?, que Ada Colau revalidi l'alcaldia,
perquè crec que són d'aquestes coses que acabaran generant un consens transversal. És a dir, hi ha consensos bons i dolents, no? Hi ha els consensos dolents que es donen només entre uns actors legítims i que deixen fora a la gent que no són subjectes legítims de la societat, i hi ha els consensos bons, que són aquells consensos que es donen de manera transversal a tota la societat, no? El matrimoni homosexual, la llei del divorci, no? Coses que ja governin qui governin no es tiraran enrere. Bueno, algunos podrien llegar a plantear-lo, però que són com grans consensos. I jo crec que la superilla acabarà fent això. I això permetrà que hi hagi com més acord, o sigui, que reflecteixi al plenari municipal un acord major per fer aquestes superilles més valentes que reclamava la Mireia. Només era fer aquest apunt, que l'he fet, que he tret molt de temps perquè entre que m'he perdut i tal, perdoneu. Molt bé, no passa res. De fet, jo volia comentar al respecte del que comentava la Mireia, que aquesta mateixa setmana, com estem en campanya i cada partit polític fa les seves propostes, una de les propostes de Barcelona en Comú és desenvolupar fins a 20 eixos verds superilles en tots els districtes de la ciutat i em sembla un element interessant poder reflexionar sobre la democratització del dret a respirar aire pur, no? A passejar per un carrer pacificat, a no patir la contaminació de forma directa, no? I a guanyar aquests espais verds en un entorn urbà, perquè a vegades es fa servir l'argument de que aquestes mesures, que són pacificadores, no es fan per la gent treballadora dels barris més humils, perquè aquestes persones tenen altres prioritats, no? Hi ha aquest discurs que la gent està per altres coses, no? Sobretot la gent més vulnerable, no? La gent de l'escala social més humil. Com si el combat climàtic no fos important per a aquestes persones. I, Gala, tu que vas ser regidora de districtes, que coneixes molt bé la realitat global de tota la ciutat, què en penses de que aquestes actuacions es puguin estendre a tota la realitat urbana de Barcelona? Jo crec que està molt bé que s'estenguin i, de fet, avui llegia una entrevista a una ecologista que, com soc superdolenta persona, no me'n recordo com se diu, que deia lo que mata és ser pobre, no? O sigui, et mata el teu codi... O sigui, la contaminació mata, però te mata més si eres pobre, no? I això és una de les coses que hem d'evitar. I per això està bé que aquestes polítiques s'estenguin a tota la ciutat. Ara bé, jo diria en relació amb això com 3 coses. Crec que l'ecologisme té un repte aquí i en tant que l'ecologisme també el té l'actual govern de la ciutat, en relació a, efectivament, connectar amb les classes populars a l'hora de fer polítiques que tenen a veure amb el medi ambient. Vull dir que no es vegi com una proposta ecopija, per dir-ho així molt ràpid. I crec que això és clau. L'altre és que crec que això vol dir assumir també conflicte en determinats llocs. I aquí faig la meva crítica en relació, per exemple, amb la Ronda Sant Antoni, no? Que finalment es pacificarà molt més del que estava previst, hi haurà un tram que passarà el bus, però que no hagués estat així sense el conflicte veïnal que hi ha hagut en el darrer any. I crec que aquí, justament, el que ens vam trobar amb la Ronda Sant Antoni és que de cop un determinat sector dels comerciants, no? Aquests subjectes legítims, blancs, de classe mitja, els hi molestava que els pobres del Raval, marrons i amb altres còdics, sortissin a ocupar aquest espai fronterizo, no? Que era la Ronda Sant Antoni. I aquí, de seguida, es va replantejar aquest concepte de superilla, no? Perquè passes el transport públic, les bicis, no sé què, tal qual. Perdent d'alguna manera aquest espai públic que s'havia guanyat. Llavors, crec que s'ha de poder assumir també que en segons quins llocs, i aquí penso sobretot en Ciutat Vella, que és on hi ha on hi ha més els lobbies de la ciutat i molta pobresa, s'han d'assumir determinats conflictes. Jo, per exemple, trobo a faltar, quan vaig veure l'anunci, trobo a faltar la projecció d'un eix verd que connecti Montjuïc amb Ciutadella, no? I que faci, diguem-ne, com una segona rambla de mar i trenqui la cicatriu que hi ha entre el Gòtic i el mar a través del Passeig Colón. I ahir tregui, no? I a través d'aquesta autopista urbana que tenim també a Marquès d'Argentera. Ara bé, crec que és superpositiu sent això,
com insisto, sé que s'ha d'acompanyar sempre en mesures que ajudin a evitar una pujada dels preus de l'habitatge en un sistema de lliure mercat ara mateix. Mireia, tu dius que les superilles, una de les mancances que tu trobaves és que no hi ha connexió, no? Falta una mica de connexió amb equipaments i tu parles que s'haurien d'implementar com unes branques que sortissin de les superilles, no? Que hi hagués més branques que poguessin connectar. No sé si és una mica també la idea, no? Que exposava la Gala ara, no? De connexió entre Montjuïc i la Ciutadella, és a dir, que falten aquestes extensions, no? Que s'estan fent com una columna vertebral, però falten aquestes branques, no? Sí, et contesto això sobre les superilles i després vull fer un apunt sobre la Ronda Sant Antoni, ja que he participat de la plataforma de pacificació de la Ronda i m'agradaria fer també un apunt. Doncs mira, es va fer la superilla de Sant Antoni i està claríssim que durant el procés de participació de la creació de la superilla de Consell de Cent o la superilla Barcelona hi ha hagut una millora. Per exemple, errors tan garrafals com que a Sant Antoni el que abans era la calçada estigui amb un paviment diferent que la zona per on passen els vianants, no? Que no hi ha aquesta permeabilitat i que els cotxes segueixen creient que els vehicles segueixen creient que són els amos d'aquest espai central i els vianants es queden a lo que hi ha panot, no? Perquè es pensen que és la vorera. Doncs això s'ha millorat a Consell de Cent, no? Per exemple, és tot permeable i a l'espai ja és completament tot pavimentat igual, bueno, en diferents tipus de panot, però ja hi ha com una per part del vianant. Una altra millora que hi ha és que hi ha els girs obligatoris. No entres, els vehicles no entraran per la part central, sinó per un lateral. Hi ha com unes xicans fetes amb mobiliari urbà que faran que el control de la velocitat sigui millor. Hi ha una sèrie de millores que són clares a la superilla del Consell de Cent respecte a Sant Antoni. Però quan se va dissenyar la superilla, i això va una mica amb el quirúrgic, no? Es va dissenyar a Consell de Cent i es van deixar fora tots els equipaments públics com biblioteques, escoles, CAPs, etc. Molts d'ells, per exemple, en el cas de la zona de l'esquerra de l'Eixample, estan a menys de 50 metres d'un eix verd, és a dir, o de Borrell o de Consell de Cent o de Rocafort, a 50 metres et trobes o l'Escola Diputació o l'Escola Auró o Llorers, etc. Què trobo jo falta? Bueno, jo i gairebé totes les AFAs de l'esquerra de l'Eixample portem molt de temps demanant que es facin aquestes petites intervencions, aquestes branques verdes que ens uneixin a l'eix verd i que amb una petita intervenció aquests equipaments públics, com són les escoles, puguin formar part d'aquesta superilla. Que no oblidem que la superilla inicialment com a concepte eren 3x3 blocs amb vehicles al voltant i les superilles que tenim a Barcelona, a Sant Antoni, són una doble creu i Consell de Cent és una línia llarga i algunes placetes. Vull dir que ens estem anant una mica de la idea superilla per definició... Inicial. Sí. Ostras, pues si ya nos hemos ido, mejorémoslo. Está muy guay. Aquesta idea de les branques està molt bé. M'agrada molt. Aquesta idea de les branques, Gala, la vam presentar fa 2 anys en el grup impulsor de la superilla de Consell de Cent i ni va entrar per processos per protegir les escoles ni va entrar per superilla. Però esperem que qui sigui que estigui en el proper mandat tingui en compte que les escoles i els infants es mereixen tenir, i els treballadors d'aquestes escoles, mestres i cuines, etc., que es passen moltes hores davant de les escoles, a les escoles, es mereixen no tenir autopistes davant d'aquestes escoles, no? I em sembla que això és un dels lessons learned que vam estar apretant, no va entrar, però això si es fan 20 superilles més a Barcelona, s'ha de tenir en compte els equipaments públics a l'hora de dissenyar-les, no? Volies fer un apunt sobre la Ronda de Sant Antoni? Sí, sobre la Ronda. Mireia. M'ha agradat molt el que explicava la Gala perquè és un dels arguments que nosaltres teníem, no? La Ronda de Sant Antoni portava 15 anys pacificada a la força perquè hi havia un mercat allà a sobre i després va mantenir la llosa
i va estar a punt de ser el primer carrer de Barcelona que es tornava al trànsit, però així de claro, vull dir, i es tornava al trànsit i la ronda, a part de ser ja una barrera arquitectònica per se, perquè ja li estaves posant vehicles de nou, es convertia en una barrera social. I deixaves el Raval completament aïllat, ja només els hi quedava la sortida de la Boqueria, que al turisme, i deies, ostres, però estan fent superilles a Consell de Cent i no aconseguirem que la ronda continuï pacificada després de 15 anys. Malauradament es va haver de cedir amb l'autobús, no? Perquè encara tenim aquest concepte tan eixamplí de que la calçada ha de ser unidireccional, no? Quan a totes les ciutats del món hi ha carrers bidireccionals, es volia treure el bus d'Urgell i vam haver de cedir en què passés l'autobús per el tram baix de la ronda. Però tot i així crec que el resultat permetrà que el Raval no quedi aïllat. I, bueno, sí, és molt millor que el projecte inicial. Jo crec que amb això sí que estem d'acord. Però bueno, jo sí que crec que aquí és molt important dir que si no hagués arribat a sortir aquesta plataforma de desenes d'entitats de Raval i de Sant Antoni reclamant aquesta pacificació, no? I les victòries veïnals mai no són totals i per tant costa molt reivindicar-les, no? Però segurament tota la trifulca i la picabaralla política i de partits hagués portat a que hagués tornat el trànsit per allà. Clar, però a més és que jo com a mare no vull que els meus fills creixin pensant que de aquí per allí hay una societat i de aquí per aquí hay otra societat. No, perdoneu, nosaltres som veïns i veïnes. Dos ciutats diferents, no? Pues això podria formar part de l'imaginari col·lectiu de la postguerra, però ara ja no. Bueno, de fet, i ara ja et deixem intervenir, Goyo, com si portessis tot el programa. Però en una de les reunions, no, de participació de comissió de seguiment va haver algú que va dir bueno, és que tu pots pacificar un lloc com l'Avinguda Mestral perquè a banda i banda tens la mateixa societat, però no pots pacificar un lloc com la Ronda Sant Antoni perquè a una banda tens una gent i a una altra banda tens una altra. A mi em sembla això d'un racisme estructural, vamos, no? I aprofundir en aquesta ciutat dual i per això jo crec que també trencar aquesta frontera, no? En la línia que comentava ara la Mireia, Ronda Sant Antoni, i que es doni molt en l'ús de l'espai públic, és una bona notícia. Sí, que no es poden cosir, no?, aquestes realitats. Hi ha gent que pensa així, no?, que hi ha realitats que no poden barrejar-se d'aquesta manera tan atrevida. Ara que parlàveu de la participació ciutadana, sou optimistes amb la demostració de la implicació, de l'elevat grau d'implicació de la ciutadania de Barcelona en aquests processos de transformació? Sí, jo sí. Jo estic molt contenta de veure aquestes plataformes que hi hagi gent de 18 anys i gent de 70 i que s'estan mobilitzant, doncs com per exemple pel tema del Parc de l'Escorxador, no? Del Joan Miró, d'ara tot el tema de les obres i que es volen tancar el parc durant 5 anys, i vas a les trobades i hi ha famílies, avis, veïnes, exveïnes, gent que ja va estar lluitant quan el parc era l'Escorxador i va aconseguir que fos un parc. Després vas als processos participatius i la gent està aprenent a dir la seva i a mobilitzar-se. Vas a les plataformes, les AFAs, ara amb el tema del bicibús ha sigut el boom de les AFAs, o sigui, AFAs que normalment eren col·lectius molt unitaris dedicats d'escola cap endins. Hi ha una explosió bueno, hi ha una xarxa ara entre AFAs. Jo realment m'agrada molt aquesta ciutat que està creixent més motivada, amb més ganes, que sempre passa el mateix. Hi ha 5 motivados, 10 menos motivados i vas desescalant, no? Però lo important és que hi hagi recanvi i n'hi ha. Almenys aquesta és la visió la percepció que jo tinc. T'agrada aquesta Barcelona participativa, Gala? A mi m'ha agradat molt aquest optimisme de la Mireia. Jo diria que un dels grans tresors que té Barcelona i que és el que fa estimar-la, no? O a mi almenys és el que em va enamorar i em va fer que em quedés,
és la seva tradició de moviment veïnal, que ara mateix segurament el moviment veïnal no passa per les associacions de veïns clàssiques, o molts cops no passa per les associacions de veïns clàssiques, però sí que té aquesta cultura política, no?, de construir la ciutat des de baix. I en aquest sentit crec que això no es perdrà al revés. Sí que apuntaria com un parell de reptes que crec que és important en relació amb aquest concepte de participació i de més vinculada a la transformació de la ciutat, però no només. Una és que el que ens ha demostrat també aquesta tradició del moviment veïnal, però també la tradició llibertària i dels moviments socials que té la ciutat, és que generalment la ciutadania va per davant de les administracions. I llavors aquí jo crec que és que hem de poder tenir, per una banda, des de les institucions, mecanismes d'escolta per incorporar coses que s'estan reclamant des de fora de l'administració i que potser no caben o no s'han encabit en un procés de participació impulsat pel propi Ajuntament. Això una, no? Vull dir, la possible regulació dels lloguers, malgrat que estigui insuficient la llei de vivienda que s'aprovarà al govern central, seria impensable si no hi hagués uns moviments que han estat lluitant durant dècades pel dret a l'habitatge. No? Pues en aquesta línia s'ha d'haver mecanismes d'escolta per incorporar. En aquest sentit, crec que és important que els governs, estigui el govern, no ha de tenir por al conflicte social, perquè moltes vegades aquesta participació no estructurada o no formalitzada, no institucionalitzada, es dona a través del conflicte i a voltes aquest està apuntant a qui ens estem deixant fora, no? O necessitats que no s'havien detectat des de l'Ajuntament. I l'últim repte, que crec que és molt important, no? Pues la Mireia ara parlava de les AFAs o de més, jo crec que no hem de perdre de vista que la nostra ciutat té gairebé un 30% de la població que és gent racialitzada d'origen migrat i que habitualment no estan en aquests processos. Molt sovint, també perquè pateixen una doble desigualtat estructural, però que d'alguna manera, no és això, Mireia, no sé tu, però a mi em va sorprendre també com hi havia molta població, per exemple, bengalí, no? O filipina fent servir la ronda Sant Antoni, en canvi no estaven gairebé presents, i és perquè és penya que generalment el que se li ha transmès des de l'Ajuntament i des de la societat és que no són subjectes amb agència política en el bon sentit de la paraula, no? I crec que ahir la participació té el repte de dir-li a tots i totes les veïnes de Barcelona que tenen veu, que tenen coses a dir i que han de poder participar, tinguin origen migrat, siguin racialitzats, visquin en un barri o un altre. I crec que ahir sí que hi ha com aquest repte tant des de l'administració com des de la gent que ens movem des de fora ara mateix. Si us sembla, parlem de la bici. Mireia, perquè tu ets una de les impulsores del Bicibús Eixample, un moviment que va néixer al setembre de l'any 21. Fa uns dies Barcelona va ser notícia en 400 ciutats de tot el món per a una iniciativa, la Quidi Calmàs. Anem a recuperar un fragment. Així acabava el Telenotícies de TV3 d'aquell dia. Marxem amb un altre mitjà de transport, la bicicleta. Avui s'ha celebrat la Quidi Calmàs a Barcelona i en més de 400 localitats del món per reclamar el dret dels infants a desplaçar-se en bicicleta. Doncs que passin una molt bona setmana. Bona setmana a tots. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. De TV3. Mireia, qui podia imaginar fa poc més d'un any i mig, no? Quan va començar tot el moviment del bicibús, que a l'agenda informativa dels mitjans generalistes tindria tanta cabuda i tindria tanta repercussió el moviment de persones, de nens i nenes i de persones adultes agafant la bici per reivindicar un altre tipus de mobilitat en una gran ciutat com Barcelona, no? Mira, i enllaçant amb el que deia la Gala, no hi ha res en aquest món més transversal i inclusiu que una bicicleta.
Ja està, amb 2 rodes, amb 3, amb ruedines, més alta, més baixa, tipus Trixie, amb conductor, sense conductor. No hi ha res millor que serveixi per fer felicitat i per fer autonomia que una bicicleta. A partir d'aquí, clar, si tenim aquesta eina, l'hem de fer servir, no? He de dir que el bicibús, en realitat, a Barcelona, a Catalunya ja tenia història. A Barcelona va començar a Sarrià el 2020 amb unes petites proves pilots, però bueno, ja es va instaurar i llavors quan ho vam enganxar a l'Eixample i això que dèiem, un grup d'AFAs motivades, no? d'AFAs, de persones de l'AFA, de Xirinacs i Entens, en aquest cas, molt motivades, doncs van escollir una ruta, van començar a mobilitzar les famílies i ho van tirar endavant. Al cap d'un mes ja hi havia 3 línies més a Barcelona, no? I quan va acabar el curs s'havien fet uns 15.000 desplaçaments en bicicleta fins a l'escola. 700 nens i nenes i pares i mares cada divendres. Clar, aleshores, arran d'un vídeo a Twitter es dispara, Barcelona es posa en primera línia al nivell de bicibussos, ens comencen a contactar bicibussos de tot el món, gent que volia Buenos Aires, Malta, Glasgow, Portland, ens comencen a contactar que com s'engega un bicibús, el missatge és molt clar, junta't un grup de famílies que vulgueu fer la mateixa ruta, agafeu les bicicletes i endavant, no? I comença a créixer. Ara ja no comptem el número de línies que tenim perquè realment a Barcelona ja... ja... no abarqueu ja. No podem, però estem a gairebé tots els districtes. I això és una cosa, Gala, que també estem intentant que surti bicibús a Nou Barris, que estem intentant que surti a Sant Adrià, tal. Estem intentant, i abans ho heu dit, no? El tema aquest de prioritats. Quan una AFA s'està dedicant tots els seus esforços a que les seves criatures dinin aquell dia o tenen unes altres prioritats, doncs potser el bicibús no és la prioritat màxima i aquells pares i mares no s'hi poden dedicar. Per això volem que l'Ajuntament una mica també s'empoderi d'aquesta idea i a través de Biciclot o del BAC o d'altres entitats, Canvis en Cadena, etc., doncs que s'instaurin aquests bicibussos perquè realment és un guany, no? Té moltes capes el bicibús, no? Té la capa reivindicativa, té la de transport, la més pràctica, no? Té la capa lúdica, la d'empoderament, o sigui, la de salut, no? Com deia la Societat Catalana de Pediatria. Aleshores, això ha d'estar a l'abast de tothom. No pot ser només on les famílies estiguin més motivades o tinguin més temps per dedicar-se. No ha de ser una cosa, com m'havies dit abans, que m'ha agradat, ecoquija o alguna cosa així, sinó que ha de ser a l'abast de tothom, no? Aleshores, en un d'aquests contactes, no, ens contacten des de Colònia els organitzadors de la Quídica al Mas. I la Quídica al Mas és aquest esdeveniment en què es fa aquesta mena de massa crítica dedicada als infants que es fa 2 caps de setmana a l'any. Nosaltres, com un ens coincideix amb la Mercè, no el fem, però el del maig sí que el fem i es fa a un munt de ciutats de tot el món. I l'any passat vam ser unes 2.000 persones, entre petits i grans, i aquest any em sembla que van fer el recompte sobre unes 1.000, no? Que es va fer a 440 ciutats del món el mateix cap de setmana. O sigui, és evident que si no surt al Telenotícies és perquè no ens volen mirar, perquè tothom ens mira, no? Què és la Quidical? La Quidical és la reivindicació de que la ciutat ha de mirar a l'infant. L'infant és una persona que forma part de la ciutat i fins ara no tenia ni veu ni vot. Vot ho tenim clar, però que no tingués veu tampoc ja ens semblava una mica exagerat. I això és el que demanem. Demanem que quan es dissenya una superilla o un carrer o un carril bici o es fa una ordenança de mobilitat de vehicles i vianants, que es tingui en compte aquesta visió de l'infant, no? I això és el que reclama també la Quidical, no? La gestió municipal, Gala... Me he emocionado yo. Ah, sí? No.
No, Digues, deia que digues, perdona. la gestió d'un govern municipal pot contemplar aquesta visió, no? És a dir, pensar la ciutat incorporant també aquesta mirada cap als infants, no? Que deia la Mireia, que fins ara es desenvolupava la ciutat d'esquenes a aquesta realitat, no? Mira, jo vaig aprendre una cosa a la campanya de 2015, que no havia estat en política institucional mai, no? I de fet va ser la meva primera i única campanya electoral. Però vaig aprendre que la ciutat segura, i segura en termes de la seguretat dura com l'entenem, però també en termes de mobilitat, és aquella seguretat, és aquella ciutat on un infant o una persona amb problemes de mobilitat o una persona que se sent feble físicament o una persona gran de 90 anys se sent segura, no? O sigui, si l'infant de 2 anys pot caminar, moure's tranquil·lament per la ciutat, és una ciutat segura per tota la resta de la societat, no? Per totes les capes restants de la societat. I en aquest sentit, jo crec que sí que s'estan fent moltes passes, no? O sigui, el Protegint Escola segurament és el programa més conegut, però crec que el dentista municipal també va en aquesta línia de cuidar els infants des d'una vessant també d'atacar les desigualtats. Crec que una cosa molt tonta, però el canvi de directiva de com s'han de fer els parcs infantils a la ciutat, no? Que jo me'n recordo que jo anava a Berlín i deia, joder, els parcs infantils molen mogollon. I el de Barcelona en tota l'estona com un poc rancis, amb tot el carinyo cap als que el dissenyaven, no? I llavors es va canviar la directriu i crec que ara hi ha parcs infantils pues, molt xulos, com el pop de Sant Andreu, no? El que s'ha fet al Parc de les Glòries. Però crec que això, que cada cop se van incorporant més coses, pensant també, o sigui, per una banda, en protegir l'infant de la contaminació, que és de la franja de població que es perjudica més, i també en fer que siguin espais, o sigui, que la ciutat sigui un espai agradable i segur en tots els sentits per als infants. I crec que això es pot incorporar. Que a voltes s'ha d'incorporar també escoltant la veu dels infants, no només dels especialistes, i de fet, jo recordo quan vam dissenyar la plaça, o sigui, el que va ser el que ara és el pati de l'escola Baixera, que també és una plaça pública, no? I tenia aquesta complicació de barrejar un espai públic amb el que seria també una part d'un pati d'una escola. Em recordo que hi havia alguna gent a l'Ajuntament que tenia por de dir, bueno, i aquí els infants vindran a dir que han de, com ha de ser la plaça, el procés de participació, no? Pensant que potser demanaven, no sé, una font de la qual emanés cacaulat o jo què sé. I al final els infants fan propostes que tenen molt de sentit, que són molt de sentit comú i que de fet a voltes fan, o sigui, el que fan és no entrar en les lògiques ni partidistes ni absurdes dels adults i fan propostes amb molt de sentit comú i crec que en aquest sentit es pot fer més per escoltar-los, però s'estan fent com grans passes per protegir-los i per tenir-los en compte, bàsicament, perquè és que si no la ciutat per la seva, no? per el seu esperit. Això. I a més, els infants, en quan els deixes que s'apropien de l'espai públic, ho fan. I aquí, pues, jo què sé, ara penso en el Raval, a la plaça Joaquí Torres, que es va fer una remodelació que de fet s'havia impulsat s'havia dissenyat des del govern de Convergència i nosaltres la vam acabar de dur a terme, o el disseny que es va fer i les obres que s'han fet a la plaça de Sant Miquel al Gòtic, no? De cop, això, hi ha un munt de nens que estan fent servir aquest espai públic que fins llavors no hi eren. I no és perquè els nens no hi fossin, és perquè aquest espai públic no es convidava a fer-hi. Parlaves, Gala, del 2015, d'aquella teva primera campanya. Anem a recuperar un fragment del moment de la investidura d'Ada Colau al 2015. Atenció. Vull ser l'alcaldessa dels 73 barris. Volem més verd i menys gris, més pedals i menys motors, més terra i menys asfalt, menys soroll. I ha de ser molt més el comerç de proximitat, que no només genera ocupació, sinó que cohesiona els nostres barris. Una ciutat democràtica ha de fer l'impossible i ha de destinar tots els recursos necessaris a garantir el dret a l'habitatge. Atenció. No sé si hem pogut sentir, jo no he sentit res, Heu pogut sentir a l'Ada Colau, sí? No, yo creo que no, que habla de queremos más tierra, más pedales. Vale, sí, és aquell moment en què l'Ada Colau diu... Tiro de memòria, Volem una ciutat més verd, menys gris, amb més pedals, menys motor...
Han passat 8 anys. S'està consolidant aquesta idea inicial del 2015? És a dir, teniu la sensació que finalment... O sigui, ja no hi ha retorn al passat? Jo vull pensar, no sé, Mireia, tu, però vull pensar que no hi ha retorn al passat. Después también, perdón, me va un momento, oye, pero ahora torno, es que también se hacen como unas polémicas de cosas que son un poco absurdas, ¿no? Y yo cada vez que hi ha una polèmica per un carril bici, el meu sentit comú cortocircuita, no? Perquè hace un moment. Sí, vull dir, tu pots fer pues yo que sé, pot haver polèmica en relació amb l'ampliació de l'aeroport, bàsicament, perquè ara mismo es de locos pensar en ampliar el aeropuerto, ¿no? Bueno, hi ha Però gent que hacer està polèmica... convençuda. Sí, y de hacer una plataforma sobre el mar, tal cual. Supongo que también hay gente que está convencida de que los alienígenas vinieron en la época maya. Voy a decir que estar convencido de cosas absurdas se puede estar convencido de muchas cosas absurdas en este mundo, ¿no? Y de que nos fumigan, lo que sea. Sí. Però és que a voltes es fan això, polèmiques, no? I sobre carrils bici que jo, o sigui, jo reconec que abans d'entrar a l'Ajuntament no m'havia imaginat que es pogués fer polèmica sobre la implantació de carrils bici. Ara bé, crec que això, o sigui, que al final es fan polèmiques partidistes i mediàtiques que a voltes no tenen relació amb, o no tenen connexió amb el sentit majoritari de la gent. I crec que s'està caminant en aquesta línia que deia l'Ada al 2015, que queda molt per fer, per suposat, però jo sí que vull pensar que a no ser que hi hagi com plataformes com molt puntuals, molt nimbis, que no hi ha marxa enrere, perquè de fet l'ús de la bici, això la Mireia ho sabrà molt millor que jo, ha augmentat molt, no? Sí, la disminució de l'ús dels cotxes, i, o sea, y es que se vive mejor sin coches. Llavors, jo crec que ahí sí que s'ha estat així com un consens social que va més enllà dels partits, que fa que algunes coses serà molt difícil tirar-los enrere. Mireia, tu tens molta experiència. Què se li diu a aquestes persones que entren en pànic quan els hi treus un carril de circulació de cotxes per posar un carril bici? Que no es treu res, que estigui estant d'allí. Senzillament ens ho estem repartint d'una altra manera. L'espai públic s'ha de repartir, s'ha de democratitzar. Vull dir que no estem traient i està desapareixent aquell carril. Senzillament hi ha una quantitat d'usuaris i usuàries de la bicicleta que també necessiten d'aquest espai. Per tant, ens l'estem repartint. Jo vaig començar anant amb bici a Barcelona a l'any 98. Anaves Numància baix i Balmes, bueno, Balmes encara ho fas ara, no? Però que no hi ha res. Però no em vaig tornar activista de la bici fins que no vaig tenir fills. És a dir, jo abans me metia i ja, vinga, per on vagi. Però una vegada... Claro. Perquè vull dir, no hi havia res més. És que no hi havia res més. I de 10 anys fins aquí, doncs, em fico en el biciactivisme perquè realment veig, i la Gala deia una ciutat segura per a criatures de 2 anys. Nosaltres, fins ara era molt famós l'indicador 880, no? Que un carril bici havia de ser segur per a una criatura de 8 anys i per a una senyora de 80, no? Nosaltres ho hem baixat a 4. Els carrils bicis han de ser segurs. Si pot anar un nen de 4 anys i un senyor o una senyora de 80, ho tenim resolt, pot anar tothom. Pensaba que anaves a dir una senyora de 40 i digo, ja m'he hecho mayor. Lo que sí que és veritat, i ara t'ho contestaré, no m'ho oblido de la pregunta, però el que sí que és veritat és que a Barcelona s'han fet molts quilòmetres de carril bici, però a mi em sap greu que aquest sigui l'indicador, el número de quilòmetres que s'han fet i no la qualitat dels mateixos. 240 quilòmetres. Però no la qualitat. És un indicador feble, perquè aquests 240 quilòmetres s'inclouen els Sharrows de Diagonal, que allà no aniran, allò mai complirà la normativa o el segell de qualitat 480, el carril bus-bici de Sants, a la Gran Via superestrets, plataformes úniques, no sé si estan comptabilitzades en aquests espais, però s'han fet molts quilòmetres i això no té volta enrere, però necessitem que siguin de qualitat.
Han de ser 4,80. Ha de poder anar amb seguretat. Jo quan vaig en bici, ara ja perquè són més grans, però quan vaig en bici amb ells, o anaven en plan explorador indio i me'ls posava davant, o en plan mamapato i els portava darrere. Però és que no els he pogut portar mai al costat. És a dir, per què? Perquè el meu carril bici era estret per no tocar el dels cotxes. Aleshores, per mi, quan algú em diu és que clar, m'estáis quitando. No, senyor, no t'estem quitando nada. Si és que ens ho hem de repartir perquè la ciutat és de tots i totes, no? Estem I no sé si això va una mica... l'espai. Exacte, no sé si això va una mica en resposta a lo que preguntaves, no? Què els diria a aquests senyoros, no? Aquests hombres cotxistes que, bueno, doncs miri, senyor, a Barcelona no pots anar a comprar el pollo amb el cotxe, saps? Vull dir, i el que s'ha d'evitar també és que sigui una ciutat de pas. No vull entrar en CBS ni en peatges ni això, perquè potser no sóc la més indicada, però Barcelona ha de ser, la Gran Via ha de deixar de ser una ciutat, una part de pas, no? Un carrer, una autopista per creuar la ciutat en plan ràpid, o Aragó, no? Per mi falta... Digues. No, que tu comentaves a la senyora i que justament, això no ho hem comentat, no? Però l'ús del cotxe és majoritàriament el fan homes, no? Vull dir que canviar la mobilitat també incorpora una perspectiva més feminista en la línia de pacificació, no? De millora de transport públic, de l'espai de vianants, de la bici... Al carrer Borrell de Sant Antoni. Al carrer Borrell de Sant Antoni tu te'n vas un dissabte per la nit a les 11 de la nit i les noies tornen cap a casa o van cap al bar o no sé què i es mouen pel carrer Borrell, per la Superilla. No es mouen ni per Urgell ni per Viladomat. La gent vol anar per llocs que siguin... Les dones volem anar per llocs que siguin... que ens sentim segures, no? I la percepció de la seguretat, una Superilla, per exemple, te la garanteix, no? Donaria per molt, aquest programa, perquè tenim una hora de programa, però ja estem a la recta final i queden molts temes pendents. Podem parlar una mica de la massificació turística. 1 milió de persones cada mes dormen com a turistes a Barcelona i a part hi ha més de 2 milions que passen cada mes de mitjana per la ciutat. De quina manera hem avançat per fer front a aquesta massificació turística? Mireia, jo crec que tu tens una experiència personal, no? Que convius, en aquest cas, paret en paret amb un pis turístic. Jo ho he passat fatal, però fatal. Però trucades a la Guàrdia Urbana les 3, les 4, les 5 del dematí, juergues, sortir, picar a la porta, demanar que posin controladors de volum, etc. O sigui, la meva sensació és que no és que ha sido esto, com es diu, el oeste, ¿no? Que no hi ha hagut cap tipus de control i que se nos ha ido de las manos el tema dels turistes i això cada setmana, perquè clar, tu li aguantes la festa d'aniversari a les italianes que vienen esta setmana a Barcelona, però el cap de setmana que ve li has d'aguantar la festa de jubilació a los alemanes y la altra a los noruegos que se han encontrado la cerveza 50 céntimos en el súper. Vull dir, és un continu i això o ho aturem, bueno, i ja no només parlem de turistes, parlem del moment en què la ciutat gentrifica i amb el teletreball venen tots els estrangers a treballar a Barcelona perquè, clar, el clima és molt guai. I nosaltres comencem a haver de marxar. Si no marxes perquè tens turistes, marxes perquè el lloguer està molt alt, però a mi, per exemple, de totes les coses que estem parlant avui aquesta tarda, en tot em sento capaç de lluitar-ho. Això em sento totalment desprotegida i necessitem que l'administració es posi madura amb aquests temes. En 8 anys, Mireia, s'han tancat 7.000 pisos il·legals a Barcelona. Abans del 2015 es va multiplicar per 4 el nombre de pisos turístics. Hi havia 10.000 al 2015. Gala, des de la institució, des de l'Ajuntament, es pot fer alguna cosa més? Sí, jo crec que aquests 8 anys han servit per recollir en realitat una veu dels moviments socials, sobretot de Ciutat Vella i Sagrada Família, no? El 2014, i que ara s'ha extès molt més, no? Contra la massificació turística. Ha servit també
per posar en agenda aquest tema, que no és una cosa menor, no? I en aquest sentit, pues jo recordo el 2010, o al 2008, quan començàvem des d'alguna associació de veïns a criticar l'oci a la Barceloneta, als veïns del Gòtic, a criticar i a denunciar els apartaments turístics i la massificació turística, que el mite dels llocs de feina era era com un rat molt mainstream i crec que això ha anat acompassant-se i ara, per exemple, sabem que el sector turístic té unes dades de precarietat laboral elevadíssimes, no? És un dels sectors amb pitjors condicions laborals de la ciutat i crec que de moment s'ha posat això en agenda. Crec que ha servit també per clarificar qui té segons quines competències, no? I en aquest sentit, la demanda que està fent de reduir el nombre de creuers i de més. Es pot fer molt més? Bueno, una de les coses que podria fer, i ara introdueixo així com un tema polèmic, o que jo crec que s'hauria de posar més èmfasi, i aquí segurament el que se necessita també és mobilització al carrer, perquè no hi ha cap partit a l'Ajuntament que estigui molt per la labor, no?, dels possibles socis de govern dels comuns, és canviar, per exemple, els estatuts i la configuració que té el Consorci de Turisme de Barcelona ara mateix, ¿no? Que de tanta colaboración público-privada, lo público se quedó desvanecido y se quedó ahí lo privado con pasta pública. I en aquest sentit, no?, que el Consorci estigui presidit per un Joan Gaspar, posat pel sector privat, no?, que sigui el pes que han tingut els hotelers durant molt de temps, que també el sector que té també, per exemple, el sector de creuers. Crec que això es podria fer, no? Es podria canviar, por no decir abolir, pero bueno, esto por no entrarnos en polémicas muy tal, pero crec que canviar la correlació de forces que hi ha al Consorci de Turisme és una cosa clau. Crec que treballar conjuntament amb la Generalitat per canviar l'estatus jurídic de les llicències d'apartaments turístics també és una qüestió clau. Crec que aprofundir en la línia que ja s'ha fet, no?, d'anar a tot el que és l'economia de plataforma, Airbnb i similars, per que hi hagi més complicitat en el bon sentit amb els jutges per poder tancar apartaments turístics o sancionar apartaments turístics sense necessitat d'eixamplar al turista, sinó reconeixent el pis que s'està anunciant en Airbnb. Crec que això és un camí que s'ha d'aprofundir, que ja s'ha iniciat. Ara, crec que a més tot això s'ha d'abordar, i això en part l'Ajuntament ja ho està fet i s'ha posat radicalment a l'ampliació de l'aeroport, però s'ha de tornar a abordar un d'aquests reptes per tancar també amb el que començava del segle XXI, que és l'emergència climàtica, i hem de començar a pensar que la indústria del turisme ha d'anar reduint-se, no només perquè modifica la morfologia comercial dels nostres barris, perquè encareix l'habitatge, perquè fa que sovint l'espai públic tinga un consum de fast food, no?, de l'espai públic, no només per això, sinó perquè hem de començar a pensar en viatjar menys, viatjar més a prop, viatjar per fer coses concretes durant un temps, i aquesta idea de me voy una semana a Barcelona en avión o cojo un crucero, crec que ara mateix, a mi em fa por, no?, pensar en els incendis que veurem aquest estiu. O sigui que ara, pensant des d'una perspectiva d'emergència climàtica, el turisme ha de ser turisme de proximitat. Llavors, crec que la clau la vuelta de tuerca que li queda a Barcelona és com treballar aquest tema del Consorci de Turisme, que no és la panacea, però que seria un bon camí per el que continua aquesta línia d'intentar reduir la massificació turística. Vinculat a això, Gala, és parlar de la marca Barcelona. Tu aquests dies estàs presentant, has fet el pròleg d'un llibre de l'antropòleg José Mansilla, Los años de la discordia, del modelo a la marca Barcelona. El 2011 es va registrar a l'Oficina de Marques i Patents la marca col·lectiva Barcelona, és a dir, com una marca comercial, com un producte a col·locar en el mercat, no? Clar, com es combat aquesta mercantilització? Això va vinculat una mica al que deies ara, no? O sigui,
com se li treu valor de mercat a una ciutat que s'havia convertit en un producte de consum. Clar, jo crec que això és una de les grans herències, no, del govern de Trias 2011-2014, registrar si ya el modelo de Barcelona era algo que se podía cuestionar mucho, ¿no? Sobre todo en els últims anys socialistes amb la neoliberalització que havia comportat aquest model, el convertir-lo ja en marca i, per exemple, no, això va associar també a la creació del lobby Barcelona Global, no? Jo crec que ahí, bueno, tenim exemples pues, com Amsterdam, com Venècia, que jo hi ha moltes mesures de Venècia que les veig polèmiques i no sé si estic d'acord. Hem perdut a la Gala. Doncs ens quedem... Hola? Hola, Gala. Has Hola. tornat? No, crec que és molt complicat. Estaves a Venècia. Vale, estava a Venècia, pues me quedo en parlaves Venècia. de Venècia, no sé si ara... No, deia que hi ha algunes mesures però Venècia ha anat llançant missatges. I crec que ahir s'ha d'anar de la mà el sector privat, les administracions públiques, ciutadania, per llançar un missatge de quin tipus de turisme vols i com Barcelona ha de... Sí, el tipus de turisme que vols, però també que no vols ser una ciutat turística. Això és complicat i... S'ha tornat a tallar, no? Se'ns ha tornat a tallar. Bueno, ho deixem perquè així, si no, farem que això Estem a punt d'acabar. Però el turisme que tenim ara, ens empobreix com a ciutat, com a veïnes, com a ciutadanes, ens fa fora, el sector de l'hostaleria cada vegada s'empobreix més. És a dir, o ens posem les piles amb això o Barcelona es quedarà amb això, un producte de consum, no? Reptes de futur. Hem fet una mica balanç, un petit tast de la transformació urbana a una gran ciutat com Barcelona, que ara, evidentment, com a part de la campanya electoral i de tot el que s'està decidint aquests dies, i amb l'horitzó del 28 de maig, està sobre la taula, no? Per debatre cap a quin camí anirà la ciutat de Barcelona. Moltíssimes gràcies, Mireia Piqueras, activista de la bici, veïna del barri de Sant Antoni. Gràcies, moltíssimes gràcies. Exregidora de Districtes i Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona, tot i que, com tu bé dius, alguna vegada has de deixar de ser ex, per tant, activista veïnal, Gala, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres pel programa i per la feina feta. Gràcies a tots i a totes que us heu connectat durant aquest temps, en aquesta última hora, al quilòmetre zero de la Futura. Moltes gràcies per la feina, com sempre, als companys de la Futura, el Sergio Espín, la Laura González i la Charas Vega. Ha estat un plaer compartir aquest quilòmetre zero de la Futura Channel amb tots i totes vosaltres. Moltíssimes gràcies i fins aviat.